Era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins i una séquia i unes pedres antigues i un cel tibant, i es veia la mar damunt els arbres i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil amb cases amples i corrals i balcons i el tren creuant les hortes i una senzilla fe. El principi i la fi són la mateixa cosa, són un poble François on viuen els meus pares, on vaig néixer i vaig fer els primers pecats, on torne cada dia inesperadament mentre vaig vinc i torne entre les meues coses. El principi i la fi són un poble François. El principi i la fi són un poble